Davant de les reestructuracions que s'estan duent a terme en el sector financer, les organitzacions sindicals hem convocat mobilitzacions per diversos dies com a protesta davant l'escàs interès de les patronals per arribar a un acord viable amb la representació sindical. 6.000 de Bankia, 2.500 de Nova Galicia Banco, 1.500 de CEIS, 890 de Banco de València, 867 de Banco Mare Nostrum i els que no sabem de Caja 3, Liberbank, Sabadell Penedès o Santander i Banesto. Les patronals pretenen acabar amb prop de 12.000 llocs de treball i això és només el principi. Consulta al nostre web els horaris i recorreguts de les manifestacions del proper dia 23 de gener. Al sector financer ens manifestem per la defensa de l'ocupació. Comissions, no donem suport a la modificació del pla estratègic que es va presentar en el Consell d'Administració del 17 de gener. Ens sembla positiu que els seus primers reptes hagin passat a ser la qualitat de servei i el client com a eix central, així com el compromís social en tota l'activitat financera, qüestions que Comissions ja hem plantejat reiteradament. No obstant això, Comissions Obreres ens hem abstingut perquè encara trobem a faltar un canvi d'actitud dels directius envers la plantilla, sobretot a la xarxa d'oficines, on segueix aquest clima de pressió fora de lloc que ja fa temps que denunciem. Si la qualitat de servei i el client són elements prioritaris de debò en el pla estratègic, Comissions entenem que s'ha de posar fi a aquest model en què prima l'accés i la centralització en la presa de decisions en detriment de l'autonomia i flexibilitat de les oficines, en què preval una política de producte que ha arraconat la política centrada en el client, un model burocràtic de justificació a la gestió comercial i de pressions constants, quan el que cal és escoltar les opinions dels que cada dia estan al peu del canó, o un model d'estalvi amb personal que comporta importants mancances de plantilla agreujades per la decisió de no substituir les absències en determinats territoris com ara Barcelona. Comissions, hem sol·licitat la convocatòria urgent de la Comissió de Seguiment de l'Acord Laboral sobre la pòlissa sanitària d'ESLAS, amb la presència de la direcció de la Caixa, davant de la modificació unilateral que empitjora alguna de les condicions especials. S'ha retallat la cobertura dels tractaments de fertilitat amb nocturnitat i traïdoria, sense haver avisat prèviament ni a les persones a les que incumbeix ni a la representació sindical. I a més, això ha afectat a persones amb tractaments ja iniciats i d'altres que pensaven fer-ho aviat. És lamentable i vergonyós que això passi en una empresa que fa gala de les seves polítiques d'igualtat i conciliació. Comissions, requerim que de manera immediata es torni a donar cobertura a tot el personal que estava en tractaments ja iniciats o programats i que es torni a incloure en les condicions especials de la pòlissa els tractaments de fertilitat en els termes anteriors.